No sé si vas seguir ahir Assange dient tot això del Wikileaks, que ens espien, i que al darrere d'aquesta màquina, fins i tot quan... Jo pensava que això ja ho havien desmentit, però esclar, surt Julian Assange ahir i diu no, escolti, nosaltres des del Wikileaks estem en disposició de dir que la CIA et controla a través d'un telèfon mòbil i encara que estigui pagat està connectat. I la tele la tens apagada i resulta que hi ha un senyor amb uns auriculars, la vida de los otros, que està escoltant la teva conversa a casa teva, dient-li als teus fills el que els hi has de dir o el que no volen sentir. Pipo, ens situes amb tot això, sisplau? Ho situ. És força fàcil. Ahir, com bé deies, Julian Assange, en aquest cas des del seu compte de Wikileaks, ens piulava i ens feia arribar aquesta informació que ara veureu. Una piulada on ens deia que aquest programa Vault 7, que és un programa nou que ha engegat Wikileaks, confirmava que la CIA podia desemmascarar l'encriptació de Signal, Telegram i WhatsApp, que són 3 eines de missatgeria, i algunes altres. Poc després, aquest missatge el contestava Edward Snowden, que en aquest cas deia, qui va escampar tota la porqueria, en aquest cas de la NSA, deia que, a banda d'altres coses, que els documents mostraven que això no era el més important, sinó que s'havia hackejat sistemes operatius com és el d'iOS, el d'Apple, el dels iPhones com el que tu ensenyaves, o el d'Android, un tema molt més delicat. Expliquem molt fàcilment què contenien aquests 8.761 documents d'aquesta primera entrega de la filtració Wikileaks, perquè venen 7 entregues més. Tot això ve d'un programa, diguéssim, que se'ls escapa a les mans, d'uns documents que se'ls escapa a les mans, en aquest cas a la CIA, des de Langley, a Virgínia, i que sembla que antics hackers de la CIA, d'altres governs, els tenen i algun d'ells els filtra a Wikileaks. Doncs bé, el que diuen és que la CIA podria estar espiant ja no l'NSA, podria fer-li la competència a l'NSA, en aquest cas per part de la CIA, i que des de la seva seu a Frankfurt, que és la seu, diguéssim, que opera per Europa, Orient Mitjà i Àfrica, podrien estar introduint una sèrie d'atacs o de virus i de software per espiar-nos. Quin tipus d'armes cibernètiques té la CIA? Doncs bé, ells ens parlen de malware, que és el que se'n diu el software malintencionat, software, programets, els que siguin, que us baixeu a vegades, i que, en el cas, diguéssim, light, seria aquests que us instal·len molta porqueria, molta publicitat. En el cas una mica més dur, seria els que a sobre ens poden espiar. Virus de tota mena, troians o virus per accessos remots, que serien aquests que, d'alguna manera, sense que ho sapiguem, ens deixen una porta oberta perquè el hacker pugui entrar al nostre sistema i espiar-nos d'una forma còmoda, i d'altres tipus de documents que explicaven com tenir el control de dispositius. Quins dispositius? Doncs bé, aquest és el tema que més ens preocupa perquè, com dèieu amb la Sílvia, hi ha dispositius de tota mena. Parlen de dispositius de la casa Apple, els iPhone, parlen d'altres dispositius, en aquest cas d'Android, que són una gran majoria dels telèfons mòbils que hi ha al mercat. Parlen també de televisors intel·ligents i específicament citen els de la marca Samsung, uns Smart TVs que incorporen un micròfon perquè allò que fem a vegades i que alguna gent comença a fer, que és parlar-li al dispositiu, al vostre mòbil, al vostre ordinador, a través de Siri, a través d'OK Google, a través de sistemes d'aquesta mena, ens escoltin i puguem interactuar. Doncs bé, aquests dispositius, aquests televisors, direu, com pot ser que ens escoltessin? Perquè parlen fins i tot apagats. No és apagats del tot, és amb el que en diuen els falsos apagats. És a dir, quan premeu el botó vermell del vostre comandament i sembla que la televisió està apagada, aquest dispositiu podria seguir escoltant, que en diuen, i per tant enregistrant i enviant aquesta informació. També parlen de Windows, del producte de Microsoft, del sistema operatiu, tant per telèfons com per tauletes o per ordinadors, i de la missatgeria. La missatgeria, i en aquest cas us cito els dos que més es fan servir a Espanya, sobretot WhatsApp, 1.000 milions d'usuaris al món de WhatsApp, i també de Telegram, que és aquesta altra eina de missatgeria creada per uns russos i que diuen que és molt més segura. I diuen, com pot ser que hagin també trencat l'encriptació? El que diuen és que no l'han trencat, que el que fan és, diguéssim, empoderar-se del dispositiu i, per tant, no necessiten trencar aquesta encriptació i accedir a totes les nostres dades, també les teves. També les meves.